L'anterior temporada del Futbol Club Argentona va ser més propera a un somni que no pas a la realitat. Per tant, la segona posició en una primera catalana tan competida serà molt difícil de repetir. La plantilla de l'equip argentoní ha sigut una de les primeres en tancar-se, una planificació que s'ha basat a mantenir la mateixa base i sumar efectius per tenir més fons d'armari. No n'hi haurà molts canvis, ampliarem una miqueta més la plantilla. Aquest any ha sigut una miqueta curta, l'ampliarem amb un parell de jugadors. Això em dona marge de fer 4 o 5 fitxatges i per allà estaran. La primera renovació i de les més importants era de la que estàvem escoltant ara. Rafa Garro repetirà la banqueta i tornarà a comptar amb els següents jugadors. Pol Rabassa, Joan Guillamat, Dani Olmeda, Guillem Conesa, Dani Prieto, Aitor Hernández, Francesc Cuc i Fortí, Albert Grull, Sergi Sánchez, Saiko Batlle, Edgar Velasco, Badre Davi, els tres germans Justos, David, Álvaro i Víctor i el màxim golejador de l'equip, Kevin Velázquez. Que en canvi no continuaran vestint la samarreta quadribarrada són Héctor Marín, Andrés González i Adrià Pacheco. El que ha trobat a faltar Rafa Garro aquesta darrera temporada és donar més descans als seus jugadors. Davant de les tan sols 3 baixes, suma 7 incorporacions a les seves files. Gerard León, del Montcada, Lluís Morenilla i Roger Pasqual, del filial de l'Argentona, Pau Expósito, del juvenil del Sant Andreu, Omaru Dembélé, del Cirera, Madi Traoré, de l'Ametlla del Vallès i David Vacas, que torna a Argentona després d'una temporada allunyat del futbol. Tot i completar la millor classificació de la història del club, l'objectiu no deixa de ser la permanència una vegada més. I anar amb peus a terra, amb la mateixa idea que pot sonar una mica a xino, però no és així, ens anirem amb l'objectiu de la permanència i una vegada el aconseguim mirarem més a dalt, com hem fet aquest any. Recordem que només serà la tercera temporada primera, la segona consecutiva, i establir, deixar l'Argentona una tercera temporada ja seria una altra coseta i és el primer objectiu. Aquest any ja no hi haurà derbi a primera catalana. Dels 15 equips que s'haurà d'enfrontar a la competició domèstica, 6 són novetats. La pretemporada s'iniciarà el 19 d'agost. En total, 12 sessions d'entrenaments i 7 partits amistosos per arribar amb bon ritme el 21 de setembre quan obriran la Lliga contra el Bescanó. Mesos i mesos de competició que acabaran a la 30a i última jornada que serà a domicili per la visita d'alcaldes de Montbui.